Salut en familia. Com puc previndre-la? M'hem de fregar molt fort amb sabó entre els dits també per estar molt, molt, molt net. Tots ens hem de llevar bé a casa perquè ningú es posi malaltet. Iaio, iaio, que has esternudat malament. Com dius, Hugo? Que has esternudat en la mà i està mal fet, iaio. Has d'esternudar en un mocador de paper i després tirar-lo al fen o en el braç. Mira com faig jo. Achuix! Aleshores, què faig jo? Vine, que t'ensenyaré a llevar-te bé les mans, iaio. Davant de la grip este hivern, actua. Utilitza un mocador i tira-la a la paperera o tapa't amb l'avantbraç. Llava les mans amb sabó sovint. Si tens símptomes, queda't a casa i consulta'ns. Previndre el contagi depèn de tu. Depèn de tots. Generalitat.